Hem fet l'àlbum del vinater. Aquestes són les parts del nostre treball. Descripció, actualment, ferramentes, poesia, puzzle, prova de treball. En aquesta part hem escrit la descripció de l'ofici tradicional del vinater. L'elaboració del vi és una tasca familiar que s'elaborava en les cases de camp. Arribat el moment de la verema, reunit tota la família a la porxada. 1. Recollir el raïm madur en cabaixos. 2. Xafaven el raïm con les espardenyes. 3. Ficaven el mosto en barrils para fermentar-se. 4. Introduïen el vi en botelles. En aquesta part hem pegat la roba de treball del vinater i les ferramentes que hem cercat al diccionari. Cotete, cup, cabàs, barril, premsa, botella i carretó. En aquesta part havem escrit actualment, com se fa actualment, poesia, havem fet una poesia i també havem fet un puzzle.